és jutjada amb massa severitat? Estem preguntant avui en directe en aquest programa i l'audiència està dient que sí, en un 76%. Això ve tom del que els oferíem ahir i que avui té una segona entrega. La Fiscalia ha demanat el vídeo per estudiar si investiga la dona que va declarar en el judici contra els 5 Mossos d'Esquadra condemnats per torturar un detingut d'origen romanès. La Fiscalia vol analitzar aquest vídeo, que ahir els oferíem parcialment en aquest programa, perquè és molt llarg, és de 4 hores i mitja, vol determinar també si realment la dona va mentir o no va mentir en aquell judici, i és que la seva declaració va ser clau en la condemna als agents i ara l'agència de detectius Método 3 ha posat al descobert, com ho feia també a través del seu director ahir en directe en aquest programa, que aquesta dona accepta diners per donar un fals testimoni en un suposat judici. De fet, aquestes imatges que estan veient, que ja els oferíem ahir en primícia informativa, són les imatges d'una conversa entre el director de Método 3 i aquesta persona, en el qual li estava dient si podria ser testimoni, també falsejat, d'un judici futur, d'un cas hipotètic. I ella deia que sí i acceptava 500 euros. Per què matiso això? Per què dic que l'oferiment era per un hipotètic judici futur? Perquè aquest matí el doctor Joan Josep Caral, catedràtic de Dret Penal, ens explicava en aquest programa la qüestió procedimental, processal també, de partir del moment en què qualsevol sentència i per tant qualsevol judici és apel·lat i va a una instància superior i arriba, com és aquest, al Tribunal Suprem. No es pot acceptar una prova en una última instància, però sí que hi hauria altres mecanismes. Recordem què ens deia exactament el doctor Caral aquest matí en aquest programa quan abordava aquesta qüestió, perquè el Tribunal Suprem ha de revisar, com dèiem el cas, el proper dia 25. Processalment no pot fer res el Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem no veu proves, no veu judicis. Si el Tribunal Suprem creiés que s'ha vulnerat la presumpció d'innocència, llavors tindria de decretar l'absolució. I si hi hagués algun defecte de forma, tindria de tornar la sentència a l'Audiència de Barcelona perquè en dictés una de nova. Però tot això jo crec que fonamentalment és per posar en dubte la credibilitat d'aquesta persona. Però no se l'ha posat en dubte amb el fet que es va jutjar al seu dia. Vull dir, això és un delicte provocat. Els delictes provocats sabem l'eficàcia que tenen en dret penal. O sigui, això és molt espectacular, molt televisiu, però l'eficàcia processal dels delictes provocats cap enrere és nul·la. Per tant, doncs, per això, el director li feia una proposta de cara a un possible judici, de manera que a partir d'aquí, com podíem escoltar, i de fet podem recuperar ara mateix el moment, en què precisament ella admet que ho ha fet altres vegades i que a canvi d'uns diners podria testificar de manera falsa. Recordem-ho. Hablemos un poco de Julián y la testificada esta que tenemos que montar, que es falsa. Antes de esto, cuando usted... Me imagino que se reuniría con el abogado del rumano y de esta curva y todo esto para montar el juicio y todo No, eso. para nada, porque se lo dije yo a Luciano. Yo cada día le hacía la foto de cómo se le iba poniendo el cuerpo de los morados. O sea que usted fue la que realmente montó todo. Exactamente. Entonces, después, Luciano, le digo yo, esto Luciano lo tienes que denunciar. Hablemos un poco de Julián y la testificada I esta que... bé, això és el que... Aquest és un dels moments, no? N'hi ha un altre en el que sí que es demostra el vídeo, és que la dona accepta oferir el seu fals testimoni per al cas el qual en principi se l'anava a buscar. Recordem que un investigador de Método 3 va anar a viure en la mateixa pensió on vivia ella, va intentar crear una certa amistat i a partir d'aquesta amistat li va dir que tenia un problema i aleshores ella va dir cap problema, si el que tens és semblant al del romanès, jo te l'arreglo perquè jo sóc un fals testimoni i em quedo tan ample. I en aquestes imatges, en aquest cercle, és on ella accepta els 500 euros
que li ofereixen. Maica. El mateix és important. És ella la que s'ofereix testificar falsament. O sigui, en cap moment els detectius li demanen... Sí, per això jo ahir et vaig preguntar... És ella la que s'ofereix. Per això aquí ahir et vaig preguntar si estàvem davant d'una professional del fals testimoni i tu en aquell moment vas pensar, ai, que depèn que digui que ara m'enxironaran a mi. I et vas espantar i vas posar els mateixos ulls d'esverament que ara. No em vaig espantar. No, el que passa és, clar, és una acusació molt forta dir que ella és una professional del fals testimoni. Sabem però és que en ella... canvi el director de l'agència no va dir que no. Bueno, perquè el Francisco Marco diu el que considera i jo dic el que considero. I a més, no tenim proves per dir que aquesta dona és una professional d'això. Sabem que ella se va oferir amb una persona que acaba de conèixer per testificar falsament. Sabem que va mentir, que és capaç de mentir, que és capaç de mentir per diners. I sabem que es continua mentint perquè aquests dies, o sigui, entre ahir i avui, quan s'ha vist a la televisió, ella al seu entorn està explicant, i amb algun company, que ella no és la de les imatges. Que no és, que ella no és, que s'han confós, que ella no és. Per tant, serà interessant que la Fiscalia la cridi, o sigui, torna a mentir, o sigui, la seva capacitat de mentir es torna a manifestar. Recordem que deia el senyor Marco, és una persona pel que ell la va tractar, capaç d'inventar-se una cosa, crear-se una mentida i repetir-se-la tant que se l'acaba creient. I aleshores actua com si allò fos la seva autèntica veritat. Per tant, estaríem davant d'una patologia, també. Si ella és capaç de mentir, la dubte està oberta. És veritat que en el vídeo en cap moment diu que ella va mentir en el cas Lucián, no ho diu, però i per què? Però la dubte de que podia mentir està oberta. No és tan complicat, que resolvem la dubte. I sobretot el que deixa molt clar quan li pregunten és que li diu, però vostè va muntar-ho tot i diu, sí, exactamente, diu exactamente. I no oblidem a més, que en algun moment del vídeo, si no vaig errada, fins i tot expressa la seva voluntat de matxacar la policia, que és una cosa que li agrada, és a dir, compti amb mi per matxacar la policia. Jo, Josep, aquest cas el recordo molt bé, perquè vaig tenir fins i tot, diguem-ne, l'oportunitat de conèixer els xicots que estaven implicats i de conèixer de prop i de molt a prop, diguem-ne, el calvari en el que estaven vivint. Aquest va ser tot un procés que tot ell va estar ple de, diguem-ne, no sé si dir-ne irregularitats o en tot cas de dubtes més que raonables. La jutgessa del cas no va voler en cap moment acceptar cap altre testimoni que el d'aquesta senyora. Els testimonis dels Mossos, de la gent que va veure la detenció, no es van acceptar en cap moment. Estàvem parlant d'uns Mossos d'Esquadra que van de paisà perquè es dediquen a delictes molt greus. Veníem d'una història terrible, d'una noia, d'un estudiant que havia estat apallissada fins gairebé al límit de la mort per un senyor. El senyor que es buscava, el tipus que es buscava era un tipus perillós, era un tipus que s'assemblava molt al Lucián Famós. El Lucián Famós tenia antecedents, petits antecedents, per tant hi va haver un cúmul de confusions. En el moment en què s'avisa que s'ha trobat aquest paio que havia deixat gairebé fins a la mort a una pobra estudiant, i aquests xicots, aquests policies que es dediquen a perillosos, a gent perillosa, van a buscar el Lucián aquest, fan allò que és lògic. Criden a l'alto, el Lucián aquest es posa a córrer, va enrere i el tiren per agafar-lo, i el detenen. A partir d'aquí es munta una pel·lícula de tortures que acaba amb un judici en el qual no s'accepta cap altre testimoni que el de la xilena. Es munta una història que aquest home, com era hemofílic, podia haver arribat a un límit de perill quan són els propis policies que el porten a la clínica, quan els informes de la clínica no diuen en cap moment que hi hagi hagut cap maltractament. És a dir, hi va haver, perquè recordo perquè vaig escriure l'article, des del primer moment un judici que era un disbarat darrere d'un altre. Això finalment ara es porta al Suprem. Clar, com que ja venim d'un disbarat molt considerable, i recorda que venim fa un any d'un descrèdit generalitzat dels Mossos d'Esquadra, on tothom s'apuntava al pim-pam-pum i tot valia, i de demanda de diners pel tal Lucián i diguem-ne, per tota la història que hi ha al darrere, home, el que ha passat ara no és res més que la gota que colma un vas que estava molt ple. Jo no sé de quina manera el Caral i companyia, que són els que en saben, ens diran com s'ha d'anul·lar aquest judici. Però no crec que cap ciutadà amb el seu seny posat pugui entendre que aquest judici pot tirar endavant. És que s'ha d'anul·lar. És que hi ha més que dubtes raonables al voltant d'això. Bé, el senyor Toni